Bon dia, benvinguts a Santa Tecla, aquesta exhibició de balls infantils aquí al Parc de Can Bota. Comencen a arribar els primers gegants i nosaltres, gràcies als serveis tècnics de Canal Blau, Maricel Televisió us ofereix aquesta retransmissió dels balls que avui passaran per l'escenari i pel davant de l'escenari, perquè aquests gegants que veiem ballaran d'aquí breus instants just davant de l'escenari on posteriorment els balls parlats faran la seva actuació. Aquests nens i nenes han sortit a les 10 del matí d'aquest diumenge 17 de setembre de la plaça de l'Ajuntament. Han passat pel carrer Major, pel Cap de la Vila, carrer Parellades, plaça del Pou Vedre, Santa Bàrbara i estan arribant, com veuen en imatges, al Parc de Can Bota. Quan arribin tots els gegants es farà aquesta ballada conjunta. De moment veiem que a poc es van instal·lant a davant de l'escenari i quan hi siguin tots començarà aquesta ballada conjunta, la primera de les actuacions d'aquesta exhibició de balls infantils. Doncs podem veure aquesta ballada conjunta i hem pogut veure també un grup de l'escola de grallers de Sitges, aquests gegants, alguns inspirats en els gegants de la vila i d'altres amb personatges, com heu pogut veure, fins i tot cinematogràfics, aquest gegant de Star Wars, un parc de Can Bota que a poc es va omplint de gent. Fixeu-vos aquesta inspiració que us comentàvem en el gegant de la vila. Acaba de passar el de Star Wars. A poc, els amics del Garraf, també amb la seva representació, acompanyats dels pares o dels adults que acaben d'assegurar-se que doncs, amb els toms que fa aquest gegant ningú prengui mal. Arriben més gegants, aquests gegants infantils, que faran una altra ballada davant de l'escenari del Parc de Can Bota. Segona tanda d'aquestes ballades conjuntes dels gegants infantils.
quan ara són les 11 del migdia d'aquest diumenge, 15 graus aquí al Parc de Can Bota, ara surt el solet i s'està força millor que fa un parell d'horetes, quan es notava ja la fresqueta de la tardor, però ara doncs veiem clarament mànigues curtes a la zona de sol d'aquest espai on s'han instal·lat totes les cadires possibles perquè la gent pugui veure còmodament l'exhibició dels balls infantils, uns balls infantils que segurament fa ja unes quantes setmanes que estan preparant-se i que molt probablement van viure Sant Bartomeu amb la il·lusió de poder passar aquestes setmanes últimes d'assajos i desfilar per Santa Tecla. Veiem encara més gegants infantils. Ja veiem que cada cop són menys els gegants i les parelles de gegants infantils que arriben aquí al Parc de Can Bota. Encara ens sembla veure algun gegantó més, però també els balls populars van agafant posicions per d'aquí pocs minuts pujar a dalt de l'escenari. Us recordem que avui està prevista aquesta exhibició després de les ballades dels gegants amb el ball de bastons, de panderetes, de pastorets, de cerculets, les cintes, les gitanes i la moixiganga, el ball de la moixiganga, aquesta matinal de diumenge al Parc de Can Bota, perquè per la tarda està prevista l'actuació, la representació del ball de diables infantil de les tres colles, és a dir, de la colla jove, de la colla de l'agrupació de balls populars i de la colla vella. Aquest matí, però, no es dedica al foc, sinó que es dedica a tota la resta d'aquest seguici infantil que tindrà en la seva matinal de Santa Tecla de dissabte vinent el seu punt culminant, però que en aquest diumenge anterior a Santa Tecla ja es reuneix aquí perquè tothom pugui veure amb comoditat en aquest escenari que s'ha muntat, amb aquestes cadires que encara no estan plenes, en aquest escenari que s'ha muntat, dèiem, l'exhibició, sobretot dels balls blancs parlats, com aquests que us comentàvem ara fa un moment. Començaran els bastons, però tot seguit aniran panderetes, pastorets, molt cerculets, bon cintes, gitanes i moixiganga. Santa Tecla de Sitges 2017. Ara mateix estem fent la mostra de balls infantils, el cercavila de gegants i cabeçuts. Un cop acabat aquest cercavila, començarem amb l'exhibició de balls infantils. Doncs això, un cop acabin de passar els gegantons, els cabeçuts, començaran a pujar els balls cap a dalt d'aquest entarimat. Nosaltres veiem com pel carrer Santa Bàrbara continuen arribant encara colles de grallers, les sentim des d'aquí, per tant, doncs intuïm que a poc es van acostant per fer aquestes ballades al davant d'aquest escenari. Sí, doncs efectivament encara tot el carrer d'entrada a la plaça del Parc de Can Bota hi ha gegantons, ara substancialment més petits, diguem-ne, de volum i alçada, però també amb inspiracions. Ara, per exemple, els que arribaran els veiem amb unes inspiracions dels gegants moros.
s'aturen just en el moment d'entrar al parc per reunir-se, fer una mena de reagrupament i doncs que vagin entrant en grups de 4, 5, depenent de quants, de si és una parella de gegants o no, de quants pares necessiten anar al voltant del gegant i que en definitiva puguin lluir aquestes creacions al so de les gralles sitgetanes. Aquest gegant de la vila ens ha semblat veure'l en solitari i aquests gegants moros que li segueixen al darrere van entrant, escortats doncs per alguns adults que es cuiden que tot funcioni bé, precisament la comissió de Festa Major de Sant Bartomeu i Santa Tecla va fer una petició als pares i acompanyants perquè intentessin doncs tenir un paper discret per tal que els nens i nenes i les seves creacions fossin autènticament els protagonistes en aquesta festa de Santa Tecla, en aquesta futura matinal, en aquesta exhibició d'avui, en aquesta cercavila que els ha portat des de la plaça de l'Ajuntament fins aquí al parc de Can Bota. Veiem doncs aquestes 5 figures, ara mateix instal·lades davant de l'escenari, a l'espera que sonin les gralles i facin la seva ballada, diguem-ne, conjunta dels gegants infantils. Veiem aquí en imatges doncs això que comentàvem, no? Els nens i nenes fent-se càrrec de les seves creacions, dels seus gegants, de la seva il·lusió d'aquestes setmanes de portar pels carrers de Sitges una inspiració del gegant de la vila, del gegant moro i doncs algun germà gran o cosí que també els ajuda, els hi dona un cop de mà, però que veieu que sobretot són els més petits els que es fan càrrec de tota mena de gegants, fins i tot d'aquest Batman. Batman, Spider-Man, també hem vist, i ara veiem una cubanita, ens sembla intuir, vaja. Una cubanita, doncs, que també ballarà quan comencin a tocar les gralles, quan, doncs, ja portem, passen 10 minutets de les 11 del matí, per tant, aquests nens i nenes han sortit fa una horeta de la plaça de l'Ajuntament, i a poc es van alineant davant de l'escenari per fer el que serà avui, aquesta matinal, la seva darrera ballada. Recordem, però, que el programa d'actes continua aquesta tarda. A 6:15 de la tarda, al carrer de Sant Francesc, hi haurà la concentració de dracs infantils. Ja us ho diem, aquesta tarda de diumenge es dedica al foc infantil, una concentració que tindrà una cercavila, amb inici a la cruïlla del passeig Vilafranca i al carrer Espalter, passarà pel carrer Espalter, i a la plaça del Pobedre es farà l'encesa final prèvia a la representació del Ball de Diables Infantil. Les tres colles de diables doncs, faran la representació d'aquest ball amb els seus versos aquí, mateix en aquest escenari que s'ha preparat a la plaça del Pou Vedre. Recordem que la setmana vinent entrem plenament ja en Santa Tecla. Avui, però, els protagonistes
són els nens i nenes i aquests balls infantils. Més aplaudiments per aquesta nova ballada dels gegants infantils i ja anem fent ple de familiars, de pares, mares, la immensa majoria a Sitges, però també vinguts de diferents punts de la comarca perquè avui els seus fills, filles, nets, nebots, cosinets desfilin aquí al davant de l'escenari i tinguin el seu minut de glòria. Aquesta geganta cubanita que se situa al costat del Batman, de l'Spider-Man i de la creativitat, la imaginació i doncs, d'alguna manera els referents que aquests petits tenen al voltant de la festa i per tant els volen fer sortir. Un altre petit que haurà d'esperar uns anys per portar un gegant, però potser a l'Enzo, com veiem a la samarreta, potser ja té edat de portar-ne algun. Veiem la majoria gegants, creacions de gegants, tot i que també estan citats cabeçuts. És a dir, que els més petitons que potser no puguin portar un gegant també poden portar cabeçuts. Veiem una àliga sense foc. Ja us diem que aquest diumenge a la tarda és el moment per veure el foc infantil, però aquest matí no hi haurà foc, sinó que hi haurà tot això que estan veient en imatges, aquestes celebracions dels infants sitgetans que doncs també jo crec que serà la cinquena ballada aquí al Parc de Can Bota perquè tothom pugui lluir-se, tothom pugui doncs, fer veure quin ha estat el seu disseny, la seva creació que ha fet aquest any o que ha recuperat d'altres anys. Guardada en aquell magatzem, guardada en aquell lloc on potser no es va sovint, però que quan s'acosta l'estiu i quan ja s'inicia el setembre és moment d'anar a veure com està el gegant, d'anar a veure com està aquell drac, aquella àliga, deixar-los ben a punt perquè Santa Tecla els en reclama i aquí seran els protagonistes. Esperem doncs, que aquests pares acabin de situar els seus fills i els gegants dels seus fills en una posició adequada davant de l'escenari i quan estiguin a punt els grallers sitgetans. Ja, aquí tenim el que dèiem abans, no? El que seria un cabeçut. Aquí hi ha la gènesi de tot plegat. I sentim una nova ballada.
sentíem gralles, però no era perquè ballessin aquests gegantons, sinó perquè van arribant més, més conjunts, més, més grups al voltant de més colles de grallers i, per tant, ens havíem confós. Estan ballant en l'entrada a la plaça, però encara no pròpiament a la plaça. En aquesta ballada sí que podrem veure com ens ho farien els companys de càmeres i realització de Canal Blau, aquests cabassuts, aquesta primera aparició molt probablement dels més petits de la casa, amb un cabassut, amb un cabassut amb una capa, però que també acompanyen els gegants infantils. En Cisco Argonés al principi d'aquesta plaça també intentant dirigir les creacions, poseu-vos aquí, poseu-vos allà, intenteu fer lloc, intenteu que siguin els nens i nenes els qui es vegin i es llueixin, i així d'aquesta manera anirem fent circular aquesta cercavila que ha sortit, com us dèiem, a les 10 del matí de la plaça de l'Ajuntament i que va arribant a poc aquí al parc de Can Bota, on encara hem de veure l'exhibició de balls. Per tant, encara ens queda una bona estona de retransmissió. Aquests geganters tan menuts ja es posen a sota de les seves creacions. És el moment, per tant, que els pares s'apartin una miqueta perquè els petits puguin fer voltar aquest gegant, aquesta geganta, aquest cabassut, a mesura que sonin les gralles. Fixeu-vos quin americano amb l'eco de Sitges, setmanari indispensable per conèixer l'actualitat sitgetana i que, a més, va amb l'eco de la setmana. Ens ha semblat veure aquí que precisament és l'edició vigent de l'eco de Sitges. Uns gegants actualitzadíssims, uns americanos que estan a l'última, estan ben actualitzats del que passa a Sitges. Vinga, és hora de posar-se'l i és hora de ballar. Preciosa imatge que ens oferien d'aquest portant del Cubanito, que ha concentrat, que estava, com el veiem per la finestreta d'aquest gegant, ben concentrat, fent-lo ballar al so de les gralles per donar per acabada la seva participació en aquesta jornada de diumenge, en aquesta exhibició dels balls. Aquí, hola, què tal? Ara ja no està tan concentrat, diguéssim, ara ja gaudeix més d'aquest diumenge.
Però la veritat és que ho ha fet prou bé. Els petits, els germans que acompanyen els més grans, com dèiem, no? Els més menuts, doncs potser amb un cabeçut, fins i tot amb un cabeçut d'inspiració amb el drac, com veiem que circula ara mateix en imatges, i que sens dubte ha fet que, com sempre, a l'inici de curs a Sitges, aquest passat 12 de setembre, ja tingui la mirada posada en Santa Tecla, perquè evidentment totes aquestes creacions s'han d'acabar de perfilar, s'han d'acabar de posar bé, i si ja s'havien fet s'han d'actualitzar, ni que sigui canviant l'ecu de Sitges a aquest americano i posant el que toca aquesta setmana. Veiem que ara queda net el que seria la part on els gegants infantils han actuat fins ara. Veiem els balls infantils de Pastorets, que ja s'adrecen cap a les escales, però abans encara algun grup més de cabeçuts, veiem en imatges. A l'esquerra de l'escenari, segons veuen en imatges, ja tenim els bastoners, però un cabeçut més en forma de dimoni, en forma, bé, d'àliga. Un cabeçut complet, diguéssim, aquí ja. Doncs que encara entren a la plaça. Uns pares i mares que també acompanyen, doncs, els seus fills o familiars amb una samarreta que indica a quin grup, a quina colla, a quin col·lectiu de persones pertanyen. Els futurs timbalers també exercint com a tals. I sembla que encara ens queda per veure, doncs, una ballada d'aquests últims, diria jo, integrants de la part de gegants i cabeçuts. Oh, molt bé aquests petits, molt bé, jugant aquí amb un cabeçut i fent que el cos del nen vestit sigui, doncs, el gegant, o sigui el ball de panderos, o sigui algun dels balls del seguici de balls populars que conformen les cercaviles de les festes majors. Gran idea també, sí senyor, enginyosa idea. I amb nervis, veiem, La geganta, amb nervis. Vinga, va, una última ballada aquí al davant. Banderetes, vinga, ànims, una última ballada aquí, que us puguem veure, també acompanyats d'un drac i d'una àliga. I a mesura que es vagin situant bé, i mira, també tenim ball de diables. Sí senyor, també tenim ball de diables. Inversions infantils de tot. I també tenim un moment per unes galetes. Veiem aquí que, a part de fer el cabeçut, de pintar-lo, de pensar-lo, també hi ha hagut feina de modista per vestir aquests nens i nenes i que formin ells mateixos el que és el ball, el que dèiem, el que és el gegant, el que seria la geganta, i els diferents representants dels balls que hem vist
passar en forma de gegant, de gegantó, de cabeçut infantil. Aquí mateix tornant-se a lluir. Ep, alerta, que hi hem de cabre tots. Vinga, una balladeta més. Molt bé, ja veiem una àliga que se li haurà d'arreglar una ala, però vaja, això són coses que passen. I com que passa al final, i doncs no passa res. I fins aquí la mostra de balls infantils de gegants i cabeçuts. A continuació, començarem amb l'exhibició de balls infantils. Primer de tot, ballaran els cabeçuts de l'agrupació de balls populars de Sitges. Doncs ara tenim ja la representació més oficial. Els cabeçuts de l'agrupació de balls populars. Dèiem que no pateixin els més petits, que si una ala de l'àliga s'ha d'arreglar, s'arreglarà. També passa amb els més grans, aquell morro de l'àliga que s'ha de repintar, doncs es repinta. Si hi ha hagut un cop, s'arreglarà. No cal que pateixi ningú. Veiem, doncs, en imatges aquest grup de cabeçuts de l'agrupació de balls populars. Molt bé, aquests cabeçuts de l'agrupació. I veurem, doncs, si amb aquesta actuació dels cabeçuts... Moltes gràcies als cabeçuts de l'agrupació de balls populars de Sitges, acompanyats pels grallers Mercets. I ara farà l'exhibició de balls infantils al Ball de Bastons, acompanyats també pels grallers Mercets. Doncs ja ho han sentit, s'acaba la part de gegants i cabeçuts i comencen a pujar dalt de l'escenari aquest ball de bastons mixta, format per nens i nenes, que segons han pogut sentir, també n'hi han acompanyats dels Mercets, que s'encarregaran de la música. Veiem-los, doncs, en la seva exhibició dels balls infantils, que comença ara mateix amb el ball de bastons. Thank you.
Primera de les actuacions del Ball de Bastons, aquests tres quadres del Ball de Bastons en la versió infantil i que encara no han acabat la seva exhibició perquè sentirem d'aquí pocs segons les gralles dels Mercets interpretant una segona composició per al Ball de Bastons Infantils de Sitges. Aplaudiments per la segona ballada del Ball de Bastons. Veiem que hi ha un canvi de balladors perquè tothom pugui tenir el seu moment aquí dalt de l'escenari. I tot seguit anirem amb la tercera de les actuacions d'aquest Ball de Bastons infantil. Molt bé, amb aquesta tercera composició que ha interpretat el Ball de Bastons Infantil. Es reformulen les posicions dels balladors i les balladores en aquesta estructura mixta del Ball Infantil per anar ja per la quarta de les ballades. Thank you.
I més aplaudiments per aquesta darrera de les ballades del Ball de Bastons Infantil que hem vist. Doncs, Moltes gràcies al Ball de Bastons. A continuació ballarà el Ball de Cerculets, acompanyat per Miquel Acuña i Anna Creixell. Dèiem que hem vist també doncs, com alguns integrants adults dels Balls de Bastons de Sitges feien algunes indicacions perquè són els que s'han encarregat de transmetre la manera de ballar aquest Ball de Bastons als integrants infantils que en el futur són ja avui el planter i que en el futur seran la realitat en les cercaviles de la Festa Major. Tot seguit, com sentíem, Ball de Cerculets, amb Miquel Acuña i Anna Creixell encarregats de posar-hi la música. I Antoni Muñoz, un històric responsable d'aquest ball, amb el micro inalàmbric en mà, perquè es puguin sentir ben bé els versos d'aquesta colla infantil del Ball dels Cerculets. Fes el meu senyor i parell m'he de morir. Jo no sortiré d'aquí sense dir amb intenció i passaré per la presó. Tot lligat de peus i mans, vaig a dir als sitgetans que m'hi prenguin per patró. Que he estat pel pecat, per no complir els manaments, des d'avui obedients. Farem gresca i manifesta per complir la santa festa. Farem força diversió amb una dansa com aquesta. Per veure un raig de vi, tot ballant i tot content, tot qui em presento, amb aquests companys, aquests que esperen aquí drets. Hem vingut a ballar, Santa Tecla ens guiarà per ballar el Ball de Cerculets. Del cel, he baixat, puig que Déu m'ha donat llicència, davant de la teva presència, ballarem amb lleugeresa. Company meu, fora, fora la peresa, que no us espanti la calor, celebrem la funció i gloriosa Santa Tecla que de Sitges n'és patrona. Molt feliç Sitges serà, que de ric en té la fama i el favor sempre es declama per alçar el nostre Déu que per ell sempre es demana. Esperit
d'Ens Alicat. Tots els meus companys, venim, venim per la festa que tenim del nostre patró celestial, que és la festa principal. Veiem, veiem que Santa Tecla ho saquearem. Ja la podrem saquear, que greu favor ens fa. Ja la ho saquearem. I amb la vostra companyia ballarem tot el precís. Que el ballar no us sàpiga greu, farem en favor seu. I amb la vostra companyia ballarem tota la vida. I gloriosa Santa Tecla, que és la patrona d'aquesta vila. Àngel del cel, he baixat per poder-me divertir, per poder-me entretenir per molts anys i força salut, per escampar la joventut de la Maria, conseresca, es que és de la maresca, de la pàtria celestial, del molt igual, emprendre mal de la Maria, conseresca. Majoral, aquí em presento, donant part de lo contento, aquests joves tan guapets. Ballarem els cerculets, tenint gust i competència, em voleu la recompensa per a replicar un sac de durets. Com que vosaltres, minyons, de mi amics, no voleu ser, vaig a dir-li a Llucifer que tots sou uns picarons. Jo no entenc les vostres raons, que Santa Tecla odreu. Me la pagareu, bribons, més que bribons. Jo tant que us aprecio i a mi no em voleu estimar, segur que entre pensaments i rumius al meu palau vindreu que teniu fred.
Doncs hem vist i hem sentit el ball de Cercolets, el majoral, els versos dels Cercolets, com ens agrada veure somriure els integrants i les integrants de... les integrants, vaja, d'aquest ball de Cercolets. Finalitzat el ball de Cercolets, a continuació ballaran el ball de Panderetes, acompanyats per Víctor Berbegal i Joan Olarte. Dèiem, com ens agrada veure el somriure dels integrants d'aquest ball de Cercolets i l'Àngel final sorgint dels cèrcols per tancar aquesta exhibició del ball infantil de Cercolets. Tot seguit, veiem que ja enfilen el seu camí les integrants del ball de Panderetes. Van pujant dalt de l'escenari en dues formacions, unes més grans, altres més petites, acompanyades, com s'anunciava, de Víctor Berbegal i en Joan Olà. Olarte, m'ha semblat sentir, amb la formació que veiem abans i que sentim ara mateix, que acompanyaran aquest ball de Panderetes infantil. Molt bé, amb aquesta primera interpretació de, amb l'acompanyament, dèiem, d'en Joan Berbegal, d'en Víctor Berbegal, perdó, a veure si ho direm bé, i en Joan Olarte. Thank you.
Molt bé per les panderetes, que ja deixen el seu lloc a l'escenari, el proper dels balls, que veurem quin serà el que ocuparà aquest espai. Moltes gràcies al ball de panderetes. I a continuació ballarà el ball de gitanes de la vila, acompanyats per l'escola de grallers de Sitges. Doncs les gitanes de la vila, amb la interpretació de la música a càrrec de l'escola de grallers de Sitges. Hem vist ja, a part dels gegants i els cabeçuts a peu de plaça, el ball de bastons, el ball de cercolets, les panderetes i ara és el torn de les gitanes de la vila. Valga'm el Sant Nom de Déu i l'humil Verge Maria, gloriosa Santa Tecla que és patrona d'aquesta vila. Mireu amb quanta alegria ja ens havem determinat entre aquestes vuit gitanes per poder-ho celebrar amb tanta serenitat. Ja sabeu que els gitanos som negociants d'animals, però ara toca celebrar la festa amb castanyoles i ball. Ja hem fet unes cabrioles, que una llebre no en fa tantes. Mireu quina lleugeresa de mans i peus, cos i cames. No hi ha ball més divertit que el ball de les gitanes. I amb el so de les castanyoles us farà tremolar les cames. No hi ha de més tramoia, en el món no hi ha cap d'altre. Per cantar, per ballar, per tocar qualsevol dansa, per tocar les castanyoles, el pandero i la guitarra. Sols tinc una grossa falta, que tal com guanyo, gasto. Moltes dins me'n vaig de tot, perquè el vi m'agrada massa. Altra cosa em dóna pena, n'estic molt aficionada a fumar cigarro puro l'un darrere l'altre. Vine aquí i acosta't, Bamba, que aquí hi ha sal i salero. Doncs no he vist altra gitana amb més garbo i més manejo, sinó que entens aquest mal que de tant en tant t'enganxes. Coneixeu la Jana? Jo sóc la pobra Janeta i en sóc la més desgraciada, que anaig anar del món descalça i mig despullada, passant-me la part del rosari i de pa mai no en trobava. Però un dia vaig recordar-me d'una certa gitana que es feia passar per bruixa i de pa mai no li faltava. I ara jo faig el mateix. Quan trobo una noia malalta me l'emprenc i li dic: noia, tu estàs embruixada, si vols que et doni un remei tot seguit serà escurada. I d'aquesta manera menjo i visc i em canta bé la butxaca. Jana, m'agrades molt perquè en tens d'aquest sabater. No et faltarà pa i pessetes i sempre et guanyaràs la vida.
és un d'aquells que em segueix molt la bola. En té moltes amistats amb una paia i a mi em deixa a casa sola. Ells dos se'n van per les fires i jo haig d'esperar que tornin, sense cap quarto a la butxaca. Ja ho veieu, bon gitanet, el que em passa amb aquest home. Fa sola, no estigui trista. Si el fa sol, talla avorrida. No te patarà pa i peseta, que jo et faré la vida. Soc ciutadana de pro i encara quemen les llengües, asseguren que els tinc tots. Jo no tinc pas cap defecte, que sigui xic o molt gros. Els hi faig córrer una mica, m'agrada molt el porró. Amb el moreno em barallo, tant si comé com si no. I totes aquestes coses les faig a mesura i raó. Soc allò que els antics deien el terme mig virtuós. Apa, vine, fregateta, que prou bé ja ens coneixem. No et facis més propaganda i la festa en pau tinguem. Sobretot si ve el moreno a arreglar qüestions pendents. I sóc maca. De Tarragona sóc filla. Més per falta de calés, el meu estel molt poc brilla. Jo em volia encertar una quiniela o la rifa i veuria ben aviat la patxoca que faria i el fambrer de pretendents que tot seguit jo tindria. Però ara estic cansada de sentir-me nit i dia, que amb la velleta no n'hi ha prou per passar-se bé la vida. Veureu, puc provar que sóc molt presumida. Molt desanimada estic, a veure si algú m'anima. Si vols animar-te, maca, i oblidar la teva pena, entra nosaltres al ball i salta, balla, remena. I si no trobes consol, no agita nada mena. Perquè tinc fama de que mai més pararia de fer funcionar la barra. El Xunguito, el meu marit, que ja em coneix la jugada, procura que mai més no em faltin de xiclets d'alguna capsa, perquè diu el punyatero que així surto més barat a la bossa familiar, que estarà pobra prou flaca. Vine, balla i no badallis, que et podries empassar el pal amb totes les cintes i no podries dansar. Si tu balles bé, jo et prometo que un bon premi tu tindràs. Pel teu garbó, pel teu salero i també pels teus badalls. I amb la tenda de rampinya. Sóc un pèl de l'ull llarga per les tendes, per les places, per les fleques i botigues. És tan gran la lleugeresa que no arribo mai de buit a casa. Mulata, no facis més això de córrer a la gardunya, que un dia trobaràs un boig que t'escurçarà les ungles. Que ara
agradar. Jo en tenia un pensament, amb la caixa mitjana. En la meva vida m'ha faltat 15 onces a les butxacars. M'han robat els animals, la roba i les arracades. Ells dos es recrien molt bé i a mi de fam fan caure. Ai, la pobra carabassa, tot això t'ha fet el teu marit? No t'espantis, carabassa, que tu i jo farem un tracte, que de gats i burros morts em menjaràs en abundància. S'acomiaden les gitanes de la vila amb els versos del majoral i de les integrants d'aquest ball en la seva fase de, diguem-ne, dels versos del ball parlat, per tot seguit passar a trenar aquestes cintes al voltant de l'estaquirot, al voltant del pal que aguanta l'estaquirot, vaja. Gegantes de la vila, amb aquest escut a la part superior del pal que les identifica. Aquest que veiem en imatges. I aquestes cintes verdes i vermelles que tot seguit s'aniran trenant un cop s'hagin acabat de posar bé en aquests últims retocs que dèiem per part de balladores del seu ball en la versió de, dels més grans, vaja. Vinga, que ja estem. Ara que estan totes. Noies, públic, aquí us presento aquest pal perquè em feu cordó i trenilla. No em feu quedar malament davant de tanta gent. Doncs molt bé aquest ball de gitanes de la vila, que no sabem si aquest, sí, de,
baixen per les escales amb aquest cordó i trenilla. A continuació ballaran els Pastorets, acompanyats per Víctor Berbegal i Joan Olarte. Doncs ho han sentit, Víctor Berbegal i Joan Olarte seran també els encarregats de posar música al següent ball infantil que veurem a l'escenari del Parc de Can Bota, els Pastorets. Un ball que doncs, també tindrà la, com a part d'aquesta exhibició, la possibilitat de poder sentir els versos del Rabadà i dels diferents pastorets i pastoretes que integren aquesta versió infantil. Sant Bartomeu gloriós, d'aquest baix se'n diu pastors, tingueu bon dia per anar-hi i també per a usar-hi de gloriós Sant Bartomeu, que desitges n'és patró. He deixat el meu ramat, l'he deixat abandonat per anar a buscar recaptar, per això el rabadà és molt intel·ligent, per menjar no té peresa, per omplir el serronet i la carbasseta plena. I en aquesta contrabada tan solidari com sou vos, vos que sou tan ben pensat, vos que sou tan envejat, gloriós Sant Bartomeu, que desitges n'és patró. Pastor, com vosaltres ja sabeu, us vinc a donar els bons dies, gloriós Sant Bartomeu. Us vinc a donar els dies perquè sóc un pastoret per celebrar la festa del nostre Sant Patronet. Que em quedi endeutat i que vull pagar-ho jo. Celebrem la funció de tot món apoderat. Companys meus, si això no és veritat, tal i com el majoral diu, si vosaltres veniu, jo us prometo un bon dinar i després de menjar i beure la perdiu farem petar. Pastor, i he deixat el meu ramat, l'he deixat encarregat perquè pugi dret i millor. Celebrem la funció perquè Déu ens l'ha donat i encara que em surti cara l'hostal me n'aniré, del ventre ben en trauré i de calma em faré un fart. Pastor, dona la gran alegria,
sepultada l'alegria del meu cor. Per totes parts i bandes, perquè hi sigui en tot el món, amb el so dels tamborinos, flautes i flaviós, des d'avui no falten velles navasses i navegacions. El tamborín ofereix bon so, per si avui voleu venir, assistir a la professó, honorareu la sepultura com una dona que sóc jo. No tinc més que 14 anys per ballar amb molta sang. Si tots no voleu ballar, és hora que ballem bé, que hi ha gent aquí al carrer que ens contempla el temps a per omplir les carbassetes i els serrons que em ve de Déu. Balleu a xarxes despletes, visca el gloriós Sant Bartomeu. Tercer pastor, mireu si és valent, que quan veu un llop pudent s'espanta com un mosquit. El quart pastor té veu de cantador. El cinquè pastor, mentre tingui pa i vi, no s'espanta. El sisè pastor és un tonanta que ens havia tingut sort i ara que és mort vol que l'entarin a música. El setè pastor queda per llavor. Senyors, la vida d'un pastor l'he dictat i m'he deixat. Demano perdó i quedo ajornollat. Alça, t'estàs perdonat. I ara què hem de fer? Saltar i quedar bé. Petitona!
I fins aquí aquests pastorets, aquests versos del Rabadà. Hem sentit els pastorets i pastoretes, hem sentit el repàs del Rabadà i finalment aquesta celebració al capdamunt d'aquest terra dels pals dels pastorets. Molt bé, doncs, per aquest ball de pastorets només ens quedaran veure les cintes i finalment la moixiganga. Moltes gràcies al ball de pastorets. I a continuació ballarà el ball de cintes, acompanyats per la colla Maricel. Doncs efectivament, les cintes amb la colla Maricel encarregada de posar-hi la música, una colla de les cintes que enguany està de celebració i és que les cintes celebren els seus 35 anys. Van sortir en aquella Santa Tecla del 82 en la seva versió d'adults, diguem-ne, gràcies com a l'empenta de l'Agrupació de Valls Poblars de Sitges, com es diu en el programa d'actes. Veiem doncs a l'exhibició del ball de cintes. Thank you.
interpretació del Ball de Cintes, aquests 35 anys del Ball de Cintes a Sitges. Encara, però, veurem més cintes a càrrec d'aquest segon grup d'integrants de la colla infantil. Doncs hem vist aquest ball infantil de Cintes, de l'agrupació de balls populars de Sitges. I fins aquí el ball de Cintes. A continuació ballaran el ball de Gitanes de l'agrupació de balls populars de Sitges, acompanyats per la Sitja. I encara faltaven les Gitanes de l'agrupació, acompanyades per la Sitja. Segons ens figuren les nostres informacions, seria la penúltima, perquè l'última serà la Moixiganga, que com en les professons i cercaviles és la que clou aquest seguici de balls populars en les festivitats de Sant Bartomeu i Santa Tecla. Veiem ara, per tant, el ball de Gitanes de l'agrupació de balls populars amb els integrants dels Grallers de la Sitja. Aquesta vila. Mireu en quanta alegria ja ens havent determinat entre aquestes 8 gitanes per poder celebrar aquest dia amb tanta serenitat. Encara que els gitanos siguem negociants d'animals, hem de celebrar aquesta festa en castanyoles i balls. Mireu en quina lleugeresa de peus, cos i cames. I han fet cabrioles, que una llebre no fa tantes. No hi ha mai més divertit que el ball de les gitanes i els sobre les castanyoles fa tremolar les cames. Soc natural de Valls i no nego mai la pàtria. Sóc la muller d'en Rafà, gran tocador de guitarra. És tan gran el seu saber que sempre en té 30 o 40 que ensenya a tocar. En tot el món no hi ha d'altre. Com que el pare no té pa, en fa ballar la canalla. Per què val el teu saber si la misèria ens treu de casa? Però en fi, jo ja em dono manya, perquè em donen a firar ballut, popelina, mocadors i en guanyem de la ganància. Rafaca, m'agrades molt, perquè de tot et dones manya i fas anar arreglat el marit i la companya. Tu aniràs pel món venent cintes indianes, però
no facis quedar malament, que les gitanes teniu molt d'ostres les paraules, però dolentes les entranyes. A mi em diuen la Fasola, sóc la muller d'en Fasol. El meu marit és un d'aquells que em segueix molt la bola. En té molta amistat amb una paia i a mi em deixa a casa sola. Ells dos se'n van per les fires i jo m'he d'esperar fins que torni sense cap quarto a la butxaca. Ja ho veieu, bon gitanet, el que em passa amb aquest home. Fasola, no estiguis trista. Si el Fasol t'hagi avorrida, no et faltaran pa i pessetes, que jo et faré la vida. Irana, he tingut 17 criatures i de 17 me'n queden 4. I ara vaig pel món divertint un xic la gana, cantant la xinxaranxina, el catapi i la pavana, i de la bona aventura. Allà on es fa fosc i fent parada, fent sortir la quitxalla, per les hores a robar cols i patates. Però en fi, el que més mengem són gals, a la nit parem les trampes i si arrepleguem un tros de pa, més contents que unes pasques. No fallis més! Barruga, no fallis més, de fer córrer la quitxalla, a robar cols i patates, que si l'hortolà t'atrapa et fotrà una pallissa que ja hauràs una setmana. Diuen la Fregata i sóc sitgetana de pro. I encara que males llengües assegurin que els tinc tots, jo no tinc pas cap defecte, que sigui xic o molt gros. Els dits faig córrer una mica, m'agrada molt el porró. I amb el moreno em barallo, tant si convé com si no. I totes aquestes coses les faig amb mesura i raó. Sóc allò que els antics deien el terme mig virtuós. Apa, vine, Fregateta, que prou bé que ens coneixem. No et fallis més propaganda i la festa en pau tinguem. Sobretot si ve el moreno, arreglar qüestions pendents. Sóc la gitana Badalla. M'ho diuen perquè tinc fama que mai més no pararia de fer funcionar la barra. El xunguito, el meu marit, que ja em coneix la jugada, procura que mai em faltin de xiquets alguna capsa, perquè diu el punyetero que així surto més barata a la bossa familiar, que ja està la pobra prou flaca. Vine, Badalla, i no badallis, que et podries empassar el pal en totes les cintes i ja no podrien dansar. Si balles bé, jo et prometo que un bon premi tu tindràs, pel teu salari, pel teu garbo i també pels teus badalls. Soc gitana de naixement. I em diuen la prussiana. Minyons, de mestre moll en tot el món, no hi ha un altre. Jo en tenia molts pretendents quan era més jove que ara. Pujo, amb força esperança, tots els joves feia caure. Ara me n'he fet un xic vella i no tinc qui m'apedaci. I em poso a fer casament, cercant les noies guapes, i els hi dono entenent que prompte seran casades. Gitanes, no em vulgueu mal, que tot lo del món són trampes. Prussiana, tingues en compte i veus amb una mica més d'esmena que a l'hora menys pensada et veuràs amb una tragèdia.
posa't a vendre cintes indianes o percales, com fan les demés gitanes, que són la filla de Cal Patrac, l'altra que li diuen Gerra i la jove de Can Salvat, fill d'un tal Pinyana. D'altres també n'hi ha dintre d'aquesta vila. Per la plaça, pels carrers, fan parada cada dia i a la tarda amb el farcell donen un tomb per la vila. I així es guanyen la vida. Gitano, el vostre consell el prenc amb molta alegria. A les vostres plantes estic i quedo arrepentida. Alça't i faràs passada, em faràs cordó i trenilla, per estrenya bé el cos, que a les que van a la xulina se'ls acostuma a fer el cul gros, els costats ben estufats i la clenxa ben partida. Noies d'aquests voltants, si n'hi ha cap de ferida, per les paraules que jo us dic, no, a veure si us dic mentida. Jo em dic Estrella i sóc maca. De Tarragona sóc filla, més per falta de calés, el meu estel molt poc brilla. M'agradaria encertar una quiniela o la rifa i veuríeu ben aviat la patxoca que faria i el famer de pretendents que tot seguit jo tindria. Però ara estic cansada de sentir-me nit i dia, que amb la bellesa no n'hi ha prou per passar-s'ho bé a la vida. Haureu pogut comprovar que sou molt presumida. Molt desanimada estic, a veure si algú m'anima. Pots animar-te, maca, i oblidar les teves penes? Entra amb nosaltres al ball i salta, ball i remena, que si no te vas consol, no ets gitana de mena. Sabeu vos, gitanet, que jo en sóc la més desgraciada. Jo en tenia un passament amb una caixa mitjada. En la vida m'ha faltat 15 unces de les butxaques. M'han robat els animals, la roba i les arracades i ells dos es recreien molt bé i a mi la fam em deixen caure. Ai, la pobra carabassa! Tot això t'ha fet el teu marit? No et preocupis, carabassa, que tu i jo farem un tracte. Que de gats i burros morts se'n menjaràs en l'abundància. Gitanes, aquí us presento aquest pal perquè feu cordó i trenilla i no feu quedar malament davant de tanta gent.
veiem com surten de l'escenari amb el seu comiat final. El ball de gitanes de l'agrupació de balls populars de Sitges. En aquest parc de Can Bota, on el termòmetre ja s'ha enfilat fins als 20 graus. Moltes gràcies al ball de gitanes. I a continuació clourà l'acte de la Moixiganga, acompanyada per l'Escola de Grallers de Sitges. I tancarem l'exhibició amb la Moixiganga, amb música interpretada per l'Escola de Grallers de Sitges. Aquesta matinal d'exhibició de balls infantils s'acaba amb la Moixiganga i us recordem que el dilluns 18 de setembre a les 12 repetim aquesta exhibició de balls, que el mateix dia de Santa Tecla, el dissabte 23, la podreu veure a 9:15 del vespre en repeticions. Tot seguit, doncs, us deixem amb l'última de les exhibicions, la Moixiganga. Thank you.
I amb aquest Ball de la Moixiganga Infantil tanquem l'exhibició d'aquest diumenge al matí de balls infantils que ha estat possible gràcies als equips de Canal Blau en aquesta emissió per Maricel Televisió que podeu veure repetida aquest dilluns a les 12 del migdia i dissabte que ve dia de Santa Tecla a 9:15 del vespre. Per part nostra, res més, que tingueu una bona festa major, que en aquest setembre és equivalent a dir que tingueu una bona Santa Tecla.